Jo sóc generació Bola de Drac, és a dir, vaig començar amb el món del manga i l'anime quan ens va arribar aquí Bola de Drac, Akira i tot plegat. He de dir que després ho vaig deixar un temps i en bona mesura va ser gràcies al terror japonès que vaig tornar-me a enganxar a la cultura japonesa i al manga. I després d'uns quants anys tenint un blog parlant d'aquestes coses, em va venir la possibilitat de fer un primer treball professional i a partir d'aquí ja va venir un, l'altre, el següent, i ja porto així gairebé 15 anys dedicat a parlar de cultura japonesa. Jo estic al Manga Barcelona, al Còmic Barcelona, ja des de fa més de 10 anys. Jo hi vaig entrar una mica allò per ajudar i després ja van dir, escolta'm, tu de manga en saps una mica, no? I a partir d'aquí ja va ser entrar allà, no deixar-ho i estar-hi cada vegada més involucrat, no? És molt típic, però The Ring per mi va ser el que em va fer explotar el cap i després veure altres coses com Darkwater i, evidentment, la Maldición, no? Però després, anys després, vaig recuperar una que també m'agrada molt, que és Yotsuya Kaidan, que és una... De fet, hi ha com 25.000 versions d'aquesta mateixa història, però que és com una mica la base d'on han sorgit moltes de les històries de terror modernes, no? I és una història de samurais, d'un esperit venjatiu d'una dona assassinada, i jo trobo que és una pel·lícula meravellosa.